Houghton, 10 segons. Autostar. Sortida, donada la sortida d'aquesta quinta carrera, premi d'un Pepito Giva en primera posició, número 2-3. Atenció, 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 número 1, aquí va de Bogote. És per número 3, Trigue d'Anjou, 4, Stars d'Aneix, en primera posició, número 4, Stars d'Aneix, en segona, número 3, Trigue d'Anjou, transcurrit el primer metre de prova. Tercera, per 6, Nomeu Crac, en primera posició, continua el número 3, Trigue d'Anjou, a l'exterior avances, 4, Estat de Neix, ara sí passa en primera posició, 4, Estat de Neix, 3, Trigue d'Anjou en segona, tercera posició per número 10, Quim de Brullera, quarta posició per 6, Nomeu Crac, quinta posició per 12, Pirata de Valmur, sexta posició per número 9, Punco de Bebei, que du darrere i en el número 11, Otolla de Barmó. En primera posició del primer moment de sortida per número 4, Star d'Aneix. En segona posició, número 3, Tigre d'Anjou. En tercera posició per número 2, Pirata de Valmor. Quarta posició per número 9, Punc de Bebei. Quinta posició per número 10, Quint de Brullera. Que du a darrere i per l'exterior de la pista en el número 7, Rodrigo Magester. A darrere i número 6, Nomeu Crac. Quan passaran els participants, falta de dues voltes per a la línia d'arribada. Número 4, Estat de Neix, número 12, Pirata de Baumur, número 9, Punt de Bebei, primera, segona i tercera posició. Quarta per número 3, Trigue d'Anjou. Quinta per número 10, Crin de Bullera. Sexta per número 11, Taller de Barmó. Darrere i més retassat quedarà el número 7, Rodrigo Magester. Quan falten 1.000 metres per la línia de meta. 4 Stars d'Aneix en primera posició en tot moment. 12 Pirata de Baumur en segona. I en tercera posició, número 9, Punky de Bebei. Primera, segona i tercera posició. A falta d'una volta per la línia de meta, passarà en primera posició el número 4 Stars d'Aneix, el número 12 Pirata de Baumur i el número 9 Punky de Bebei, primera, segona i tercera posició. Quarta per número 3, Trigue d'Anjou. Quinta per número 11, Talla de Barmó. Falta d'una volta per a la línia d'arribada. L'avantatge per número 4, Stars d'Aneix. La segona per 12, Pirata de Baumur. I en tercera posició, número 9, Punky de Bebei. Primera, segona i tercera. Quarta per 3, Trigue d'Anjou. Quinta per número 10, Quinta Brullera. I 11, Taller de Barmó, per l'exterior, Taller de Barmó, més retassat és el número 6, Nomeu Crac, Tanche Cruz, amb més endarrerit, el 7, Rodrigo Magester, entrant dins la recta, l'avantatge per número 4, Estars d'Aneix, 12, Pirata de Valmur, i per l'exterior, abans, el número 9, Punky de Bebei, en primera posició, entrant dins la recta, d'aquesta quinta carrera, per número 9, Punky de Bebei, en primera posició, 12, Pirata de Baumur, arribat a la línia de meta, la victòria, quart i destacada, per número 9, Punky de Bebei!